Mireu, això d'aquí és un capgròs. Segur que si algun cop heu anat a alguna cercavila, n'heu vist un munt. Sí. Els capgrossos són molt divertits. Mireu, mireu. Ei, avui hem vingut d'excursió a veure capgrossos. Sí. I a veure bèsties. Sí. I a veure gegants. Sí. Ei, mireu, aquí tenim un munt de bèsties. Uau. I aquí darrere també, aquí també hi ha moltes bèsties. Uau. Són impressionants. Uala. I aquests gegants d'aquí també. Tito, Tito, Titititititito, Titititito, Titito, Titititititito, Tito. Tito, ti-ti-ti-ti-ti-to, ti-ti-ti-to, ti-ti-to, ti-ti-ti-ti-to. Uau! Els gegants són flipants. Superxulo! Són alts, però alts altíssims. Ei, se sent una música, oi? Sí! Que vosaltres sentiu la música? Sí! Oi que sí? Sí! Ei, doncs em penso que ja sé quina música és. És el ball de la mulassa! Què? No m'ho puc creure! Mireu! És la mulassa! Acompanyeu-me! Aquesta música que sona, la toquen ells. Acosteu-vos. La toquen amb les gralles i amb el timbal. Mireu, mireu la mulassa. Està ballant superbé! Acosteu-vos, que li donarem les gràcies a la mulassa. Sí. Mulassa, moltes gràcies. Ho has fet super, super, super bé. Thank you, Tito. Què? La mulassa m'ha parlat? Yeah. Ha, it's me, Tito. Però de què em sona aquesta veu? Yuppie! Oh, però si és en Johnson! Pim, pam, ui! Hi, kids! Johnson, però què hi fas aquí? Today I'm... de mulassa! Ets la mulassa? Doncs, John, si has ballat superbé! Moltes felicitats! Oh, thank you! Tito, I have a very special surprise with fire! Què? Tens una sorpresa amb foc per nosaltres, John? Yeah. Now, Tito and kids, you all need to step back a little. Doncs va, ens hem d'allunyar! Acompanyeu-me, allunyem-nos! Thank you! Now, are we ready? Sí, John, si estem preparats! Sí! Ai. Quina deu tenir pensada el Johnsy? Què, Johnsy? Let's go! Som-hi, Johnsy! Sí, Johnsy! Quina pensada! Oh, wow, wow.
Jones i ens ha preparat una sorpresa espectacular. Yeah. Ha estat fortíssim. Era com si estiguéssim al mig d'un correfoc. Ha estat brutal. El Jones cada cop ens prepara unes sorpreses més i més impressionants. Jo és que flipo. Però aquesta música sí que la conec. Buah, aquesta cançó m'encanta. Vosaltres la coneixeu? Sí, sí, sí. No. Sí. Toquen superbé, eh? Hola. No m'ho puc creure. Són els gegants d'en Pil. Ara, Mustafa. Hola. Hola, Elisenda. Hola. Són el Mustafa i l'Elisenda. I mireu allà. Són els gegants de la ciutat. Hola, Jaume Primer. Hola. És el Jaume Primer. I mireu, darrere hi ha la Violant d'Hongria. Hola, Violant d'Hongria. Hola. Buah. Estem en una plaça amb els gegants del Pi i els gegants de la ciutat. Això és al·lucinant. Però, clar, llavors sabeu quina cançó ens toca cantar, oi? Sí? Sí! Esteu preparats? Vinga, que comença! A cantar! El gegant del Pi, ara balla, ara balla. El gegant del Pi, ara balla pel camí. El gegant de la ciutat, ara balla, ara balla. El gegant de la ciutat, ara balla pel terrat. Ei, us heu fixat en la lletra d'aquesta cançó? Sí, sí. Sabeu què vol dir? No! Ah, doncs resulta que els gegants del Pi i els gegants de la ciutat sortien a ballar per un carrer que era més alt pel mig que pels cantons. La part del mig, la més alta, li deien el terrat. I la part de baix, la més baixeta, li deien el camí. Els gegants del Pi ballaven pel camí i els gegants de la ciutat ballaven pel terrat. I us heu fixat que és molt important cada cop que diuen ara ballen, ara ballen. Sí, sí, sí. Doncs això és perquè va haver-hi un temps on que els gegants ballessin estava prohibit. Per això, quan van poder tornar a ballar, ho van celebrar dient ara ballen, ara ballen. Són impressionants, eh? Sí! Wow. El gegant del Pi ara balla pel camí. El gegant de la ciutat ara balla, ara balla. El gegant de la ciutat ara balla pel terrat. Buah, l'excursió d'avui amb els gegants ha estat al·lucinant! Quines ganes de saber on anem el proper dia d'excursió. Fins la propera! Sí! Adéu!